Ara pots plantar cara. Els directius de TMB són un luxe que no ens podem permetre. Els seus privilegis són les nostres retallades. Forn i Pestanya han de marxar de TMB. No els volem, no els necessitem. Estem cansades de veure com malbarata el diner públic. Estamos hartos de sus sanciones y su despido. Prou retallades laborals, prou congelació salarial. Cada vegada n'hi ha més directius, però els companys que li fa falta la pasta i estan als caps de setmana encara no li han posat a punt fer. Es el moment de defensar el nostre futur laboral. D'aconseguir un bon conveni. És el moment de la gent que dona la cara. Ja n'hi ha prou de reducció de serveis i augment de tarifes. Farem treball i no reball sindical. Vacuna T contra la inactivitat sindical. No volem donar un mal servei d'autobús. Ara és el moment d'enviar els vividors sindicals al rostre. Digues pro al sindicalisme de la direcció. És hora de netejar el comitè d'empresa de poltronats. No al teatro sindical. Es momento de la acción real. Si vols que les coses canvien, canvia el teu vot. Vota Cos, però no perquè ho digui jo. Fes-ho per tu. Si votes a Cos, t'estàs votant a tu, per als nostres drets.